el jazz és avorrit de collons. Perdoneu, però algú ho havia de dir. La Generalitat no té ni un duro per pagar les nòmines de març. Perdoneu, però no ho havia de dir. Jo no tinc cap dilema per anar a votar a la consulta independentista. No com el Mas. Perdoneu, però no ho havia de dir. Hòstia, com mola, això! Espera. Els consellers d'Unió són tots una colla? Ja n'hi ha prou de fotre'm la feina! Què passa? Jo també sóc parlamentari, tu! Doncs si vols ser notícia, parla pel Twitter, senyoret! Sí, me'n vaig. La família Pujol últimament xerra massa! Perdoneu, però algú ho havia de dir.